Smile and Learn. Quines ganes que arribi el divendres! Saps que és la meva festa d'aniversari? Sí, quan serem? Has repartit les invitacions? No, he de comptar quants monstres som. Tinc classe de com espantar. No vull arribar tard. Després parlem. Llavors, quants monstres serem a la festa? Quantes invitacions has d'enviar? A quants monstres haig d'enviar les invitacions de la festa si vull convidar a 9 companys a la classe de com espantar i a 8 companys de la classe de disfresses? Per saber quantes invitacions necessito, he de sumar el nombre de monstres que vull convidar. De la classe de com espantar, convidaré a 9 companys i de la classe de disfresses convidaré a 8 companys. Paguem la suma. Fem la suma. Si tenim 9 monstres a la classe de com espantar i 8 monstres a la classe de disfresses, 9 i 8 són 17 monstres. Posem el 7 aquí, a les unitats, i l'1 aquí, a les desenes. Genial! Són 17! Al final, venen 17 monstres a la festa? No, l'Eli i en Blauet m'han dit que no poden venir. Llavors, quants en venen? Per saber quants monstres vindran, hem de fer una resta. He convidat a 17 monstres, però 2 no poden venir. 17 menys 2 són 15. Posem el 5 a les unitats i l'1 a les desenes. Així. Ja tenim el número de monstres que venen a la festa d'aniversari. Que bé que ens ho passarem! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.